definiria com un procés entretingut, alhora que gratificant, i a més, segons com, perquè no també, bruixant. Però plàstic, al cap i a la fi, és un procés molt bonic. Un procés que no sé ben bé d'on surt d'algun lloc, val? I que a mi em provoca molts moments de felicitat, no? Agafar la guitarra, en el meu cas, és fer cançons significa agafar la guitarra gairebé cada dia, durant el temps que estic fent cançons i que deixeix de fer cançons. La guitarra sempre, doncs, en el sofà de casa, i al menjador, i anar agafant la guitarra, i tenir una idea en un moment donat, una idea en una altra, i tenir, doncs, 10 o 12 idees ballant-te pel cap diàriament, no? Durant un any i mig. I aleshores, doncs això, jugar amb les cançons, agafar aquella idea, anar polint-la, polint-la, polint-la. En qualsevol cas, un procés això molt xul, molt bonic. No sé, a mi m'agrada la música que m'atrau, independentment de l'estil, que pot ser pop, o pot ser jazz, o pot ser flamenc, o pot ser rumba, no? Les meves influències són més, segurament, poperes, i tinc una escola anglosaxona, en aquest sentit, no? Però la música que emociona, doncs, jo crec que és diferent d'allò que procedeix. Moltíssima, segurament els que vaig començar a escoltar quan era menut, no? Els Beatles, els Beach Boys, tot aquest colla de grup. Els Saxons dels 60, no? Els Kings, els Beers, serien els trumfos. I a partir d'aquí, doncs, grups i gent que ha anat entrant una mica a la seva. Bueno, doncs això, un grup que apostava per les melodies a l'hora de fer cançons. Crec que érem un grup de, podríem definir-nos com un grup de pop, no? Amb unes influències, jo crec que bastant clarament marcades per això, pels grups. Estèticament, musicalment parlant, amb estètiques de grups dels 60, com els que t'acabo de dir, molts altres, més un grup de cançons de 3 minuts, que són els que sempre ens han agradat. Grups de pop, grups de melodies, grups de lletres, jo crec que clarament costumistes, quotidianes, o alguna més. Sí, el que passa, clar, diuen que la diferència entre Whiskins i la meva nova aposta en solitari. Suposo que n'hi ha alguna, no? És el meu següent pas, tenint en compte que jo era el cantant de Whiskins i era qui feia les cançons del grup, la veu és un element molt significatiu, no? I que una veu d'un grup, si fos el guitarra o el baixista, que no li senti la veu, doncs, però clar, si tens ja una mica encasillada el timbre de veu del cantant d'un grup, doncs és un tret molt diferenciat. I si aquesta persona, a més a més, el que feia les cançons, doncs clar, segueixo sent la persona que fa les cançons i amb la mateixa veu, no? Per tant, tinc les influències que tinc, crec que una mica la meva proposta segueix anant una mica pel imagino que pel mateix cantó, no? Per les influències que tinc, no? He intentat una miqueta més enllà, no? I crec que és dintre el que cap, i a pesar d'això que et dic, crec que mirar de trobar un llenguatge nou i intentar, doncs, fer cançons amb uns ingredients que a pesar que les influències no puc evitar que siguin les mateixes, doncs intentar dir coses amb una altra. Jo acabo de fer ara el primer disc, crec que és un disc que es dirà Casa Morada, que surt l'1 de març, i tot i aquest disc ve un any i pico després de la discussió del Whiskey. Amb Whiskey ens vam tenir la sort d'estar 17, gairebé 18 anys al peu del canó, de editar 9 discos, vam fer molts concerts i vam veure que hi ha arribat un moment que potser la història del grup, doncs, o el paper que havíem de fer ja l'havíem fet, no? I aleshores cadascun dels anys teníem ganes de començar noves experiències, noves històries, i en particular això, doncs, bé, suposo que la gent que coneixia Whiskey sempre tindrà aquest referent, no? Sempre seguirà veient, o si més no, els primers temps, i és inevitable, doncs, realment el cantant de Whiskey, en aquest cas.
és inevitable i a mi no em molesta en absolut. Estic molt orgullós de tota la meva trajectòria passada, no? I gràcies al meu passat, doncs, ara estic aquí en aquest moment. Em topo amb això, però bueno, és l'experiència passada, una experiència molt important, però els objectius són els que són. I el temps que d'impàs entre el final de Whiskins i el començament de la meva nova etapa amb un disc nou, que està a punt de sortir, com et deia, doncs el que m'he dedicat ha sigut a tirar endavant un projecte que, petitet, molt modest, no? Però que feia molt de temps que tenia ganes de tirar endavant, que era un espectacle de petitíssim format, que és el que vull fer aquí a Cardedeu, que he titulat com a miniatures, perquè són això, miniatures, no? És tan ínfim, tan petitet, però per mi tan important, no? Que és jo sol amb una guitarra acústica, no? I intentar ensenyar al públic les cançons que he anat fent durant aquests anys, amb cançons que he anat fent per Whiskins, que he anat composant per Whiskins, o cançons noves que estan incloses dins aquest primer disc solitari, o alguna versió d'algun artista que m'agrada, però en la mínima expressió, tal i com jo faig aquestes cançons a casa, no? Una guitarra acústica i explotar aquesta senzillesa, no? Poder valorar més, doncs, la tessitura d'una veu, poder valorar les lletres d'unes cançons, que a vegades amb una banda de rock queden una mica difuminades, no? I et fixaràs més en els arranjaments, en altres coses, no? I el que volia ensenyar, doncs això, portar aquest petit format, no? Portar aquest sofà de casa amb la meva guitarra acústica, com quan faig una cançó, portar-lo amb un públic petitet i reduït i molt proper. I això, doncs, m'ha donat l'oportunitat, doncs, de fer una cosa que no havia fet mai, se m'havia tocat amb una banda, i aquest impàs ha sigut aquest, no? El següent pas és començar a fer bolos amb la meva nova banda, amb les meves cançons i, bueno, però s'ha fet molt bonic, doncs, fer això, no? Traslladar aquest menjador de casa a cada saleta on anem. És possible. Sí que en aquests miniatures hem vingut gent a veure'm, perquè era el cantant de Whiskins, i per tant gent que ja coneixia Whiskins, però gent que hem vingut a veure què passava, no? I a treure una mica el cap en llocs, en emplaçaments, sense aquest condicionant, no? I que potser m'han conegut en aquesta nova proposta. A partir d'ara, doncs, suposo que anirà sent així, no? En les properes actuacions i en aquest nou episodi, no? La meva impressió i la meva sensació ha sigut molt, molt agradable. Ja no tant per esperar més gent o menys gent, o valorar-ho per més repercussió o menys repercussió, ja que era una cosa que en aquest moment no m'importava tant, sinó que era una cosa que em venia de gust fer i tot el que em trobés de més a més, doncs, seria de més a més i seria extra, doncs em quedo amb la sensació que m'ha quedat a mi, no? De dir, ostres, m'ho he passat superbé, és una cosa que no havia fet mai, estava acostumat a tocar tota la vida amb una banda, i trobar-me sol en un escenari i poder, doncs, explotar i treure't una mica la por de plantar-te sol en un escenari amb l'acústica i la teva veu, no? Doncs he tingut unes sensacions molt agradables, no? I ha sigut molt reconfortant. I com ho prenia, com alguna cosa de més a més, alguna cosa d'impàs, doncs no hi havia cap pressió. Tot que no hi havia cap pressió, doncs he anat fent amb aquesta calma, no? Hi ha hagut dies que hi ha hagut més públic, hi ha hagut menys, i ha sigut una experiència molt satisfactòria. No diria cap en concret, ha sigut com redescobrir les meves pròpies cançons que feia anys que tocava, com et deia, amb una banda de rock, i que les he pogut rellegir, no? O fer una segona lectura i adaptar-les en un format més petit i impossible, no? L'acústica i la veu, no? I per tant, també aquelles cançons que no tocàvem, potser feia molt de temps amb el grup perquè havia quedat un mica, doncs, antiquades, no? Tornar-les a recuperar, donar-los una altra tessitura, i ha sigut disfrutar, gaudir-les de nou, cadascuna d'elles, no? Per tant, no em quedaria en cap cançó en concret, em quedaria amb la proposta en si, per mi, no? Tampoc era una proposta molt pretensiosa, quan vaig a fer una gira, no, vaig agafar la meva guitarra acústica, era com desfer Whiskins, no? Posar els marcadors a zero totalment, i agafar-te una guitarra acústica, que és amb la que tu toques, com et dic, a casa teva cada dia, i no tenir cap tipus d'ambició en si, no? Sinó cap altre que no sigui disfrutar d'aquestes cançons en un format petitet, delicat, introspectiu, si tu vols, un contacte molt directe amb el públic, una proposta molt adequada. Ha sigut molt bonic. Ha sigut tan bonic que penso que ara que vaig sol, sense una banda, no?
podré oferir aquestes noves cançons que tindran aquest nou disc en format de quintet, en format de trio, en format de duet o en format de jo sol, ara que les he de defensar jo sol. I m'ha servit aquest procés per treure una mica de por en aquest sentit.